Hola, sóc el Raimon Ràfol, sóc regidor de la CUP aquí a l'Ajuntament de Vilanova i bé, us explicaré a grans trets el proper ple de juliol. En primera instància volem dir també que és el primer ple que hi haurà el Jaume Mercè com a nou regidor de la CUP, en substitució de la Marta Jofre, una veu més de l'Assemblea de la CUP a aquest ple municipal. Llavors, hi ha diversos punts que volem destacar. Un és l'elecció de la nova defensora de la ciutadania, que és la Núria Plana. Nosaltres, diguem-ne, per respecte a la persona, ens abstindrem, perquè, evidentment, ens sembla una persona molt vàlida per aquest càrrec, però no ens agrada la manera en la qual ha estat elegida. Creiem que un organisme de contrapoder i de contraposició al govern no el pot elegir el mateix govern, sinó que ha de ser a través d'altres mecanismes i, en el millor dels casos, com hem proposat, a través de l'acció ciutadana. Això per una banda. L'altre punt destacat és l'adhesió de Vilanova al manifest per l'alliberament LGTBI en commemoració del passat 28 de juny. És lamentable que encara a dia d'avui haguem d'estar patint agressions a aquest col·lectiu i, per tant, des de l'Ajuntament també volem reivindicar els seus drets i la normalització plena de la lliure llibertat de gènere i orientació sexual. Un altre punt que votarem en contra és el retorn a la Generalitat del dret d'inspecció i sanció de les activitats a la via pública i dels establiments i locals de pública concurrència. Creiem que retornar aquesta competència a la Generalitat és perdre una mica la idiosincràsia de Vilanova, que hi ha d'haver un cert fair play, un cert respecte, evidentment complint la normativa, però un cert s'ha de tenir cura d'aquest teixit associatiu i d'aquestes activitats que es fan a la via pública i, per tant, retornar aquesta competència a la Generalitat no ens sembla el més adequat. I ja, per tant, passant a l'apartat de mocions, hi ha dues mocions a les quals donem suport. Una és de Comissions Obreres per defensar els drets de l'educació pública, drets i també drets no només de la pròpia escola, sinó també del professorat. I una altra moció a la qual donem suport és a favor, una moció que ve promoguda per l'AMPA de l'Escola Ginesta, que enguany els hi han tret els beneficis de ser un centre de màxima complexitat, i creiem que, malgrat perdre aquest nom, volem que mantinguin aquests beneficis amb un any especial també per aquesta escola que fa 50 anys de la seva creació. I, per últim, una moció pròpia de la CUP, que és perquè hi hagin ajudes econòmiques a la gent que fa els cursos del nivell més bàsic de català i de castellà a l'IMET, que no es vinculi a través de serveis socials, sinó que sigui el mateix IMET qui ofereixi aquestes ajudes. I bé, aquest seria el resum a grans trets d'aquest primer ple de juliol.